Doncs anem a començar ja la sessió. Bona tarda a tothom. Jo soc Alejandro Sarró, que pertany al Departament Tècnic d'Artec, que Artec és una empresa espanyola que portem amb oficina aquí a Barcelona des de l'any 94, ja fa més de 30 anys, i ens dediquem exclusivament a tot el que és el desenvolupament de software específic per a arquitectura, enginyeria i construcció. Llavors, aquesta sessió es marca dins d'un conveni que hem fet amb el Col·legi d'Enginyers per oferir als col·legiats eines BIM en l'àmbit que nosaltres cobrim, amb unes condicions de serveis i de formació i de preus també específics pels col·legiats. Llavors, amb el que és tot el tema de la solució BIM que veurem, el flux de treball del BIM, els pros i contres, per dir-ho d'alguna forma, de tot el flux de treball a l'entorn BIM, ens centrarem, que és les àrees que nosaltres cobrim, amb el que és tota la part de càlcul d'estructures i pressupostos i planificació. Llavors, veurem principalment amb aquestes línies del que és el càlcul d'estructures, el que és els pressupostos i planificació d'obra, una mica aquest flux de treball i també la bidireccionalitat que té el BIM en el sentit de treballar a partir del projecte, arribar a l'estructura, arribar al pressupost, o indistintament començar per l'estructura, definir una estructura i a partir de l'estructura portar aquesta estructura a través del que és el BIM pel seu disseny. És a dir, no hi ha únicament una direcció de treball. Moltes vegades es parteix sempre que si el disseny, que si després l'estructura, que si després el que és el pressupost i planificació. El que és el pressupost i planificació sí que arriba més endavant, però moltes vegades, segons quin plantejament de projectes, doncs és més coherent o més habitual començar per l'estructura. Una nau industrial jo crec que és molt clar, i a partir de l'estructura passar-ho a el que és el BIM, el model BIM, per generar el que és el disseny, integrar-ho amb instal·lacions, etc. Llavors, tot el flux de treball BIM, que ara anirem veient, és mitjançant arxius IFC. Nosaltres l'aposta del BIM va ser per arxius IFC perquè ha sigut ja de bastants anys l'estàndard que es va instaurar tant a Europa com a Estats Units. Va haver-hi un moment que hi havia una dualitat de format. El que es va apostar finalment va ser l'IFC i és el que s'ha implantat. Llavors, un tema també important del BIM, quan un es decideix per un programa que té comunicació BIM, perquè el BIM no ve a ser més que un treball col·laboratiu, un intercanvi d'informació entre diferents àrees de treball. De forma que ens evita portar un control molt més exhaustiu del projecte, evitar els mínims problemes en obra, que això a nivell de cost és el que ens permet ser més competitiu, i d'alguna forma tots aquests problemes que ens puguin sorgir a l'obra, detectar-los ja en el model, en la planificació d'obra, amb les estructures, amb les instal·lacions, els problemes de conductes, etc. I tot això detectar-ho el més aviat possible en el propi projecte. Llavors, dins del que és tot el software BIM que hi ha, el que teniu que tenir molt clar a vegades, ara s'ha tirat molt a vegades quan un busca un programa de qualsevol tipus, igual estructures, pressupostos, instal·lacions, és BIM, no és BIM, és BIM, no és BIM, i a vegades no se surt més d'allà. Darrere et serveix un programa que treballa en BIM o tingui la comunicació BIM si el propi programa en si no cobreix les teves necessitats. Llavors és molt important, o per mi inclús més important que aquesta comunicació, que lògicament avui en dia ha d'estar, és analitzar les pròpies prestacions del programa. Si a mi em serveix, si jo tinc que calcular, ara per dir-ho, una nau industrial i jo agafo un programa de càlcul, BIM i comunicació i una meravella, però resulta que aquest programa de càlcul no calcula metàl·lica i tinc que fer naus industrials metàl·liques. Molt BIM, molt fantàstic, molta comunicació, però a mi no em serveix de res perquè no aborda el tipus d'estructures que jo calculo. Llavors, tot això a vegades el BIM i que si és BIM i tal tapa el que és a vegades prestacions pròpies del programa o oculta prestacions pròpies del programa que, ja dic, jo penso que a vegades són tan o més interessants que el propi
el propi BIM, perquè si no puc compartir aquesta informació, de poc em serveix el software pròpiament. Llavors anem a veure aquest flux de treball. Hi ha moltes formes, jo el que es faré és exposar situacions, veure com es treballa aquesta comunicació, més que si després voleu entrar en algunes qüestions concretes o més pròpies de càlcul, la darrera part de la sessió les veiem i ho comentem, però més amb aquest flux de treball m'interessa que veieu. Jo puc partir, ja dic, d'un projecte realitzat, que a mi aquest projecte m'arriba, i a partir d'aquí, en aquest cas, em centro en el que és el càlcul de l'estructura i després ja veurem el tema del que és els pressupostos, el lligam del pressupost amb el model BIM, però hi ha altres formes de treballar, com veurem també, el dir, potser jo ara em plantejo fer un altre tipus d'estructura que m'és més ràpid, modelitzar-la i calcular-la, i a partir d'aquí portar o donar el model BIM i que la persona que porta el disseny s'ocupi del que són tots els tancaments, distribució interior, etc. Llavors anem a veure una mica també les qüestions que ens anem trobant. Jo el que faig és, portaré una estructura nova, i una mica també així ho veiem tot sobre la marxa, no utilitzar coses ja fetes. Llavors vaig a fer una primera estructura i aquesta estructura a mi m'arriba, s'ha fet amb un programa qualsevol de CAD BIM, és igual que sigui Revit, m'és igual que sigui el Plan, m'és igual que sigui Archicad, m'és igual que sigui qualsevol programa que permet exportar aquesta informació en BIM, que és la que jo recuperaré amb el programa de càlcul d'estructures. Llavors, quan jo genero el projecte, després ja veurem altres casuístiques, quan jo genero el projecte, quan passen al BIM no em tinc que preocupar de si em passen sols l'estructura, perquè jo sols necessito l'estructura, o em passen al BIM amb les estructures, les instal·lacions, i jo que sé el que agafaré i el que em sobrarà, o m'agafen tot el projecte amb el disseny, quan jo vull únicament calcular l'estructura, perquè estic en l'àrea de càlcul d'estructures, jo això no em tinc que preocupar. O sigui, quan jo faig la importació del model IFC, del model BIM, el programa, el software concret d'estructures, Trical, ja detecta tots els elements estructurals, com són els pilars, són les llàceres, són les encavallades, són els forjats, és la fonamentació o els diferents elements. Perquè quan faig els elements en el programa de disseny, tenen assignat el que és una llàcera, el que és un pilar, el que són forjats, etc. Llavors, no tinc que preocupar-me en absolut de fer un primer filtre de tota aquesta informació. Llavors, vaig a obrir el model BIM, vaig agafar Aquest és un cas d'un projecte que era una nau antiga i després se li va donar un ús diferent i es van fer oficines, emmagatzem, etc. Treballarem una mica sobre això perquè ho veieu. Llavors, aquest arxiu IFC, que està fet en qualsevol programa, doncs, els elements a importar, tenim murs, tenim forjats, tenim barres. Aquí jo puc descartar, si per exemple a mi no m'interessa perquè jo sé que els murs no són estructurals i no vull portar cap mur, o si tinc opcions de dir tots els murs que tinguin un gruix per sota de 15 centímetres o de 10 no me'ls portis perquè no són estructurals, jo puc fer també inclús aquí uns filtres i a partir d'això aquí ja he fet l'anàlisi, ja tinc el model aquí, número total de murs, número total de forjats, número total de barres, aquí les tenim. Llavors, aquest seria el model BIM, que en aquest model BIM, si nosaltres fem un zoom, ja em porta tots els elements, si aquest projecte està fet amb perfils metàl·lics, si està fet amb pilars de formigó, si té forjats, ja em porta tots els elements amb les seves dimensions, amb les seves pròpies dimensions. Després ja veurem amb càlcul si jo tinc que fer canvis, si faig canvis, si no, etc. Llavors, el que ens trobem és que moltes vegades la forma de dissenyar envers el que és el disseny o el model de càlcul són diferents. Llavors, com això ho coneixem i ho sabem de
cada un dels programes, el programa ja té eines per aquest model de disseny, el que són els eixos, el que són els contornos, etc. Per exemple, si ens posem aquí, aquest pilar arriba, s'ha deixat, que és de formigó, que el veiem rectangular, s'ha deixat fins la cara inferior del forjat, no arriba fins a dalt, però a nivell de model analític de càlcul, aquests eixos de pilars tenen que interseccionar-se amb el que seria la cara superior del forjat i en el pilar que va per sobre. Doncs coses d'aquest tipus, el programa té eines, ja dic, per poder tot això, doncs, anem a fer, per, diguéssim, solucionar-ho. Ho puc solucionar manualment o aquí tenim ajustos per situar els extrems dels pilars en la cara superior del forjat, sortir als costats del forjat superior i inferior a la cara exterior dels murs, etc., per fer el model, diguéssim, analític de càlcul en coherència. Llavors, simplement selecciono tot això, aquests pilars d'aquí, i ja me'ls fa arribar fins a la coronació, per tindre un model de càlcul correcte. A partir d'aquí, el que tinc que convertir, i una mica perquè veieu el flux de treball, tot el model de l'estructura ja el tinc fet, el que tinc que convertir és aquest model de disseny, d'una forma, en model estructural. Llavors, tota la definició de tipologia de forjat, càrregues, etc., les definim en el programa de càlcul. Hi ha una opció que seria, si això es pogués definir en el programa de disseny, perquè no ho recuperem ja. Nosaltres aquí és un debat obert, nosaltres som de l'opinió que moltes vegades la persona que fa el disseny del que és l'àrea de càlcul no té absolutament o cap formació o no té coneixement o és una àrea que no abarca. Llavors, a vegades pot ser un tècnic que no té capacitat per decidir si el forjat és unidireccional, si és de xapa, les càrregues que hi ha, o al revés, inclús el propi enginyer que fa el càlcul de l'estructura és molt probable que sigui el que decideix quines càrregues s'introdueixen sota la responsabilitat seva per fer el càlcul posterior que no fiar-se de les dades que li venen. Llavors, per aquest motiu, nosaltres apostem per el que és tota la definició del model estructural, com són càrregues en el que és el propi programa Trical. Llavors, aquí per fer el model tenim unes opcions de creació, generals per tota l'estructura, una mica perquè veieu el flux de treball. Llavors, aquí que conserva el primer mencionat quan existeix, aquestes tot el que hem vist, moltes d'aquestes ja tenen el que són les seves seccions corresponents. En principi treballarem aquestes, si per càlcul s'han de canviar després ja veurem les possibilitats. Doncs, opcions de creació, conservi els valors corresponents en llàceres, en pilars, forjats i lloses. Jo, per exemple, decideixo que aquests forjats de l'estructura poden ser ara mateix, per exemple, unidireccionals. Hi ha tota una base de forjats, que aquests forjats els puc modificar, els puc canviar. Ara, per exemple, agafo d'aquí de la Casa Pujol, per exemple, forjat de 25+5, interès 60, i les càrregues pròpies, el que és la càrrega permanent, de paviment de paviment i tabiqueria, i el que és 200 de sobrecàrrega d'ús o les sobrecàrregues que hi hagi en aquesta estructura. Llavors, a partir d'aquí, això són les opcions per a tots els forjats, i el mur existent, vull que sigui un mur, aquest mur, per exemple, el material que sigui de formigó, de fàbrica, de bloc de formigó, estructuralment del que sigui, del que jo decideixi. I tot sempre aquest model BIM el calculo integrat dins de la mateixa estructura en un únic model. Puc definir aquestes opcions generals, a excepció, per exemple, d'aquesta d'aquí, que serà una llosa de fonamentació. Opcions particulars, dic, per exemple, el que és el forjat i llosa, una llosa de fonamentació. Aquí hi ha opcions, la llosa és igual, les càrregues que sigui, si és un garatge o el que sigui, el que és el canter de la llosa, igual, el posem de 60, indeformable en el seu pla, com a diafragma rígid, accepto i li assigno amb aquest forjat, aquest que tenim aquí, aquest aquí. A partir d'això ja tinc totes les opcions donades per fer el model de càlcul
i el que fa és crear el model trical, que és el model de càlcul que farem. Creo el model trical, llavors ell automàticament en funció del programa de càlcul de les càrregues associades, de les càrregues superficials, fa repartiment sobre les barres de l'estructura, que sí, forjats, biguetes amb voladiu, cap problema. I aquí tinc l'estructura, el model de càlcul per ja poder realitzar el càlcul. Anem a veure, per exemple, a treure que no dibuixi el model IFC i aquí tinc el model propi ja de càlcul per fer el càlcul propi de l'estructura, amb les conseqüències, els errors que ens pugui donar. Lògicament, dins d'aquesta estructura jo puc afegir infinits tipus de càrregues superficials, amb barres, moments, càrregues triangulars, empentes de terra, el que és càrregues de vent, simplement ara per comentar-ho automàticament, segons el còdig tècnic, tota l'aplicació de càrregues, tot això ho tenim. Tot el tema de càrregues, cobert en aigua, dos aigües, el que vulguem, igual que tot el tema sísmic. Ara ja dic que el tema de càlcul ho deixaré més a banda, no sé que vulgueu veure alguna cosa concreta. I a partir d'aquí ja podria fer el càlcul propi de l'estructura, aquest càlcul a partir del model que m'han portat. Llavors, aquesta estructura, anem a veure el càlcul, després entrarem ja en més definició, però vaig a fer el càlcul de l'estructura. Em demana un xequeig de la geometria, si hi ha algun error, doncs anem a demanar el xequeig de la geometria. Aquí tinc, renumerar l'estructura i amb això ja està. I faig el càlcul de l'estructura. Una mica ara veureu amb el tema al que vull arribar. Ara fa tot el càlcul d'esforços de l'estructura, l'anàlisi estructural, i a partir d'aquí farà el que és tot el càlcul d'unes opcions, càlcul d'armat, comprovació de seccions d'acer, etc. Amb els canvis que es puguin produir, i aquests canvis després el que generen és el model BIM perquè la persona que ha fet el disseny obri aquest arxiu BIM amb el seu programa de CAD BIM i llavors faci el que és tots els canvis motivats pel càlcul estructural i refer el disseny o els elements que sigui com a motiu del canvi. Veurem un moment, a partir d'aquí, les possibilitats que es donen amb aquest tema de canvis, el control de canvis, etc. Em diu que són forjats de bigueta semiresistent, bigueta prefabricada. Ara fa el càlcul de la taula de fabricació per taller, per si vull enviar per tot el tema de la ferralla. I ara tenim aquesta estructura, suposem aquesta estructura, després entrarem una mica més en alguns temes de càlcul, tota aquesta estructura calculada. Aquesta estructura, una vegada està calculada, jo puc fer els canvis que siguin, potser canviar seccions, canviar algun element, genero el model BIM per retornar-ho i integrar-ho amb el que és el disseny. Anem a veure això, en aquest el guardo, per exemple, amb l'escriptori, li dic engine és 1, el guardo, a veure, no se puede guardar en este equipo, a ver, bueno, perdona, al escritorio, aquí, guardar, el guarden aquí i acceptar. Ja el tenim. Suposem aquest model que tenim aquí. Llavors, aquest model que ara hem fet, ja dic, seria el flux de treball que la persona corresponent que ens ha enviat l'IFC, ell obriria automàticament aquell IFC, integraria l'estructura, veuria els canvis que s'han fet, després en veurem amb un visualitzador a l'IFC que acabem de generar. Però hi ha altra casuística que el que ens podem trobar és exactament això que nosaltres hem rebut i jo quan
potser és un projecte existent. O sigui, aquest concepte BIM no és el concepte BIM o l'eina de treball és sempre per calcular una estructura nova. Si jo em puc trobar que aquesta estructura era una estructura o un projecte existent, aquest projecte o aquest edifici té un canvi d'ús i resulta que aquest canvi d'ús hi ha que treure murs, hi ha que treure pilars, hi ha que treure encavallades, em plantejo un altre tipus de fonamentació. Llavors, una vegada jo arribo a això, el que em plantejo en comptes, el que he fet ara, que és una mica l'esquema de dir, jo m'arriba el projecte, el calculo, l'entrego i ja està, jo a partir d'aquest projecte em plantejo fer uns canvis. I llavors veure una mica on vaig és aquest control de canvis, quan jo he fet aquests canvis ja els calculo com els retorno, com puc portar aquests control de canvis, o a vegades inclús a mi em pot arribar que jo hagi fet el càlcul d'aquesta estructura, estic calculant l'estructura, que això és molt habitual, i a mig càlcul, o quan la tinc calculada, em tornen a enviar al model BIM perquè s'han fet uns canvis en el projecte i a partir d'aquí ho tinc que recalcular. Clar, què em permet això? Abans era, oye, ¿qué has cambiado? ¿Qué no has cambiado? Pásame el plano que he cambiado, que he tocado el pilar que no era y he tocado el otro, yo creia que havies canviat este. Llavors, el que ens permet, amb tot això també, amb el flux de treball BIM, és que el propi programa porti un control de canvis entre els diferents models BIM que jo vaig rebent. O sigui, jo tinc aquesta estructura calculada, o aquest primer projecte que després ha sofert uns canvis, a mi m'envien al BIM, doncs poder portar un control de tots aquests canvis, què ha canviat, què no ha canviat, per a partir d'aquí refer el projecte o recalcular l'estructura. Llavors, per exemple, aquí mateix, en aquesta estructura anem a fer alguns canvis. Per exemple, jo em plantejo el que és la fonamentació. Eliminem la fonamentació, perquè a mi, tal com m'han plantejat, potser perquè és un projecte nou, no té sentit per mi fer-ho amb llosa de fonamentació, perquè per les càrregues que hi ha ho puc fer amb sabates, i en comptes d'una reforma és un edifici nou i ho plantejo d'entrada així, elimino les sabates, i també, potser el que és el mur que teníem, aquest mur d'aquí, elimino aquest mur resistent, perquè tinc un accés, tinc una entrada, i em puc posar, per exemple, per plantejar alguns canvis, en aquest pòrtic d'aquí, aquest d'aquí, el que em permet també és treballar indistintament per plantes, per seccions, en alçat. Llavors, per exemple, jo em plantejo eliminar aquest pilar d'aquí, és un magatzem d'entrada des d'una obra exterior, i aquí posar una encavallada. Per dir alguna cosa, per fer alguns canvis. Dividir això en 3 parts. Si el programa també té eines de CAD per poder fer el disseny de l'estructura, deixo aquesta i, per exemple, faig uns muntants d'aquí a aquí, aquests d'aquí, aquí a aquí, i després, per exemple, suposem que fem aquesta encavallada. Aquests canvis. I amb tot això, per exemple, la secció que li defineixo, el programa té tota una base de seccions, que això cadascú el pot ampliar, la pot editar, busco la base de dades, per exemple, d'acer estructural, laminats simples, IPS, suposem, de 160. I li assigno a tots aquests que tinc aquí, aquests nous, aquest i aquests aquí. Aquí tinc els canvis que hem fet en aquesta encavallada d'aquí i després la part de baix, que la poso que és amb sabates, vaig a donar unes condicions de suport, apoyos encastat a les sabates, tots aquests pilars. I en aquesta planta baixa, per exemple, introduïm la fonamentació. Geometria, fundament, sabates, introduir sabates aïllades, combinades, tota la fonamentació, i les bigues sabata, aquí puc ja definir amb els criteris que jo decideixi.
sabata per 2 nusos, doncs anem a col·locar, per exemple, d'aquí a aquí, d'aquí fins aquí, i aquestes d'aquí doncs lliguem únicament en un sentit i aquestes en aquest sentit. Tot el tema de sabates, que entraré si aquí tinc una mitgera, si vull el que és les sabates, el creixement de les sabates amb una distància de façana, de la cara del pilar, tot això, les sabates poden ser excèntriques, per exemple, a 30 centímetres de la cara del pilar i que el pilar sigui excèntric, tot això, l'excentricitat, llavors aquesta viga sabata actua com a viga d'erostrament o viga centradora en funció dels moments que es produeixin. Llavors ja dic, d'aquesta forma jo faig, a partir del model BIM que m'ha arribat, jo faig el càlcul de l'estructura, però ja del disseny inicial jo he fet uns canvis perquè a nivell de criteri de càlcul, per l'ús que ha tingut diferent, aquí s'ha fet una obertura i ho soluciona amb una gran encavallada. Aquest mur no té sentit perquè aquí tenen que haver-hi unes obertures i aquest mur va fora i la solució que jo aporto és amb sabates en comptes d'amb una llosa de fonamentació. Una vegada tinc això, el mateix, jo faig el xequeig de l'estructura per veure si hi ha incoherències o incorreccions, i puc calcular l'estructura. Llavors, aquí, únicament, encara que sigui passar-ho per sobre o comentar-ho, quan jo faig el càlcul de l'estructura, a veure, hi ha una opció, si és que tinc la definició de la pantalla. A veure, si aquí... Aquí. Aquesta definició de la pantalla aquesta és molt petita, llavors aquí perdo alguna cosa de la vista. A veure. Aquí jo tinc unes opcions de càlcul. O sigui, per exemple, en aquesta estructura tenim pilars de formigó, tenim estructura metàl·lica. A nivell de formigó jo dono unes opcions d'armat, uns diàmetres mínims, diàmetres màxims, que això són uns criteris que jo definiré. Per lo que és les seccions d'acer, també defineixo unes opcions de comploració d'acer, de fletxes, de greixaments. El mateix amb els forjats unidireccionals, a la fonamentació, jo tinc opcions per la fonamentació, poden ser opcions generals, poden ser opcions particulars per diferents zones de l'estructura, la resistència del terreny, el diàmetre mínim, diàmetre màxim, el cantí de les sabates si el vull fixar o deixar-lo lliure i que ho posi al programa, el costat mínim de les sabates. Ja dic, això són opcions de càlcul que cadascú les pot personalitzar i a partir d'aquests paràmetres el programa farà el càlcul de l'estructura. Llavors, si fem el càlcul de l'estructura, llibre dels forjats. Doncs aquí, per exemple, esforços, l'estructura està correcta, si fos un mecanisme, l'estructura estigués desequilibrada, aquí em sortiria l'advertència. Armat, està tot correcte, seccions d'acer, 39 errors, forjats unidireccionals, 3 errors, tot l'altre funciona correctament. Llavors, dins d'aquí, d'aquests 31 errors, jo puc, en qualsevol moment, analitzar els errors. Llavors, aquí el que volia comentar és, realment, aquest model que estem fent és un model real de càlcul. O sigui, aquí, si jo trec el model alàmbric perquè ho veieu, ho podrem veure aquí a l'estructura, realment és un model USU de càlcul de l'estructura amb tots els seus armats. Si jo defineixo el que és les unions d'acer, que també les puc calcular, tot el tema integrat en l'estructura, tot el tema de definició d'unions, definir entre el que és les llàceres, qualsevol tipus d'unió, soldades, cargolades, de llàceres, etc., de qualsevol tipus.
estic fent un model real de càlcul i aquí tinc el que és tota la informació pròpia de lo que és tots, en aquest cas, de la ferralla, dels armats de l'estructura. Això no és una representació, sinó que és el model real de l'estructura. Quan jo vull exportar el model BIM de l'estructura, la persona que rebi tota aquesta informació la tindrà, per tant jo d'aquest model puc treure detalls, puc treure tota la informació que sigui. Aquí es veu molt bé, doncs, per exemple, en els estreps del pilar, com inclús cada cota em va canviant el que és el solape de l'estrep, com diu la normativa, en cada cota, cada 90 centímetres va girant el que és el punt de doblat de l'estrep. Ja dic que és un model real de càlcul de tota l'estructura, d'armats, la fonamentació, etc. Llavors això ens permet també detectar problemes que ens podem trobar a l'estructura i ja intentar o mirar de detectar-los aquí a nivell del que és ferralla, de col·locació de ferralla, de problemes. Si jo tinc una placa d'ancoratge, també les puc ficar, ara no he definit cap placa d'ancoratge, però si tinc aquí una unió o tinc una placa d'ancoratge, veure si aquesta placa d'ancoratge, quan baixen els pernos, entra en col·lisió o en problema amb el que és la ferralla, i m'està tocant i llavors tinc que veure com això ho soluciono o fer una placa més gran perquè el perno vertical no em toqui amb la ferralla. Tot això em permet aquests problemes detectar-los aquí perquè després l'obra sigui el més, diguéssim, vagi el més fluida possible. I una mica és realment el que ha de ser l'objectiu del BIM, detectar el màxim de problemes que em puc trobar a l'obra, detectar-los aquí. I clar, el BIM el que em permet és portar aquest control més acurat amb el que seria el model virtual. Llavors, una vegada tinc aquesta estructura, el model calculat, una mica perquè veieu, ara entrant en una altra àrea més, el que és pròpiament de càlcul, simplement per mostrar-los. A mi sí m'interessa, jo he fet el càlcul i ens centrem més amb el model BIM, però si jo, per exemple, vull d'aquesta estructura, veure, analitzar els esforços, etc., tota aquesta informació la puc analitzar, tot el tema de planos el puc treure aquí, és a dir, si jo vull, per exemple, les gràfiques de flectors, puc anar barra per barra, m'interessa d'aquesta llacera d'aquí, m'interessa d'aquesta d'aquí, o de tota l'estructura sencera, o d'aquest d'aquí. Aquí tinc, a la part inferior, si faig això una mica més alt, tinc el moment positiu màxim, 10,95, moment negatiu màxim, i aquí baix és segons jo em vaig desplaçant amb el cursor, vaig veient el moment que es produeix en cada un dels punts. O sigui, el que és el tema d'anàlisi, de comprovació. Després també, per exemple, amb el que és l'estructura que em fallava part de l'estructura d'acer, doncs jo puc demanar-li al programa en acer aquí a càlcul, acer llistat d'errors o la gràfica d'errors, o puc demanar el llistat d'errors, i aquí em va marcant la viga 61, la 64, jo he col·locat un IP300 i em falla per resistència, aquí tinc, llavors ell ja em proposa. Això és perquè si jo fes el càlcul automàtic o el càlcul recursiu, o li puc dir ara, escolta, doncs tot el que em falla, tu automàticament puja les seccions, doncs ell les pujaria, aquí m'ho proposa per si aquest control el vull portar jo, i jo puc identificar, per exemple, aquesta llacera d'aquí, i 330, doncs quina és? Aquí veig que és aquesta d'aquí, doncs jo em puc posar o analitzar amb aquesta cota, vaig a treure, que no em diu així les càrregues, que així ho veurem, a veure, aneu així les càrregues, aquí la veiem millor, i ens posem en aquesta cota, aquesta que m'està fallant està treballant un 1% per sobre la seva resistència. Podria entrar els coeficients de majoració de càrregues, coeficients de minoració de materials, aquest error el podria acceptar, però jo tinc aquí l'anàlisi, el pilar, aquest pilar el que sigui, aquest pilar d'aquí, és aquest d'aquí, i he posat
em posa un altre model, el B, que té un gruix de les ales més gran, i aquí vaig tenint aquesta diagonal, aquesta d'aquí em va proposant l'IP 120 per esbaltesa. O sigui, això m'està indicant que per resistència amb un IP 80 compliria, però per esbaltesa, per creixement, tinc ara un perfil superior. Aquí vaig tenint totes les advertències, que les puc localitzar fàcilment, puc marcar-les i localitzar-les, i puc també, si em poso, per exemple, amb el que és la cota 300, estem aquí a la cota 300, ja dic, i això a nivell més de càlcul, jo puc demanar una gràfica de tensions d'acer, aquí tinc les que m'estan fallant, i aquí veient, per exemple, aquesta d'aquí realment m'està fallant amb el que és el trobament de la llàcer amb el pilar. Puc demanar la gràfica, el que fèiem abans, la gràfica de flectors d'aquesta d'aquí, aquí tinc un moment de 21,40, i potser la solució que prenc aquí, en comptes de canviar la llàcer perquè és la que tinc que mantenir, doncs poso amb el que és seccions, una secció d'inèrcia variable, una cartela, una unió, un tipus de soldadura, etc. Llavors em permet fer tot aquest anàlisi, el mateix que si a mi m'interessés veure el que és a nivell de planos, els quadres de sabates, quadre de pilars amb els seus armats, tota aquesta informació la tenim aquí. Amb els armats, els estreps, l'especejament del pilar, les esperes, tot això ho teniu mateix exactament, el quadre de sabates, quadre de fonamentació, la sabata de formigó, del pilar, la sabata, l'especejament de la sabata. Sempre aquí també sapiguer que qualsevol modificació que feu aquí, si jo ara, per exemple, vull retocar aquesta sabata i aquesta sabata perquè és una rehabilitació, resulta que aquesta sabata m'ha sortit per càlcul de 200 per 200, però la realitat existent és una sabata de 140 per 180, i potser 60 de cantell, jo li puc dir que en les dimensions reals que existeix em faci la comprovació. I em diu que no compleix per la tensió del terreny. O sigui, jo faig modificacions sobre l'estructura, sobre els planos de l'estructura, aquests planos sempre estan vinculats en el càlcul. Llavors jo puc fer modificacions, sobretot cada vegada més amb el que és tot el tema reforma, rehabilitacions, etc., veure si estic dins de la limitació de càlcul o no. Llavors, d'aquesta forma ja dic que aniria veient el que és tot el tema d'estructura per treure els planos, treure també, ara no entraré, els informes de comprovació, de memòria, del càlcul estructural, etc. El mateix que els planos de forjat, si vull, per exemple, veure els planos de qualsevol forjat, doncs aquí tinc el plano de forjat, amb els armats de negatius, els moments positius del càlcul d'aquest forjat, moment negatiu, moment positiu en el centre del vano, moment negatiu, tallant màxim, els negatius que m'ha col·locat, a totes les biguetes, cada bigueta un rodó del 10 de 25 de patilla més 120. Tot això ho vaig tenint amb els diferents forjats que anem tenint. Llavors, una vegada tinc jo aquesta estructura, el mateix que hem fet abans, jo puc generar d'aquesta estructura que veiem el model BIM. Una vegada s'ha fet el càlcul de l'estructura, creo el model BIM i, per exemple, aquesta la guardo a l'escriptori i li diré en 2. Llavors, aquesta estructura que acabo de calcular ara serà el model, ara està fent els elements, el model de càlcul que jo enviaré, el model real de càlcul que jo enviaré a veure. Aquí, aquest d'aquí, i la persona que ha fet el projecte obrirà, o sigui, aquí tenim el flux de treball de bidireccionalitat, obrirà amb el seu programa CAD-BIM, integrarà amb aquesta estructura o assumirà els canvis que s'ha fet o tindrà el control de canvis per fer els canvis que siguin al projecte i a partir d'aquí redissenyar o això, lògicament, ell també tindrà tot el tema d'instal·lacions, de conductes, el que sigui, veure si amb els nous cantos de llàceres, de forjats, té que fer canvis o perforar llàceres per poder passar els conductes, etc. El model que hem vist realment
tal com l'hem vist, si jo l'obro ara amunt al visualitzador BIM, que és igual, podria ser qualsevol, ja dic, pot ser Revit, pot ser Archicad, pot ser el plan, qualsevol, tal com ho hem vist amb el que és el trical amb l'estructura, seria la informació que rebaria la persona tal com hem rebut el projecte, amb els canvis que hem fet, el que serien aquí la llàcera que hem canviat i si demano l'alàmbric, doncs el que és tots els armats, tot el que teníem, doncs ho recupero sense cap problema. I aquesta és el que integraré amb el que seria la resta del projecte, amb els canvis que s'hagin produït. Llavors, una cosa interessant que hi ha amb el trical, i és el que comentàvem abans, jo em puc donar la situació, per exemple, que al revés, suposem que jo he començat amb aquesta estructura, a mi m'arriba el model BIM perquè han fet uns canvis, t'envien el model BIM, escolta, he fet uns canvis i a partir d'aquests canvis vull que recalculi l'estructura, que modifiquis i recalculis l'estructura. Llavors, el que ens permet el programa és portar un control de canvis de l'històric i les modificacions que s'han fet, perquè precisament l'avantatge del BIM és aquest treball col·laboratiu i poder jo controlar directament amb el propi programa tots aquests canvis que es van produint per evitar que quedin pel camí. Llavors, aquí, l'historial, jo puc veure, podria anar guardant les opcions diferents de l'estructura que vaig fent, però jo puc veure l'historial, l'estructura actual amb la primera que hem fet de la llosa de la fonamentació, i jo puc comparar, aquí et diu el número d'elements, els que són iguals, els que són diferents en un arxiu, els que són diferents en un altre, i aquí tinc tots els elements iguals en l'estructura, en el model inicial, però jo el que puc fer és dir, abans era l'altra estructura, però jo puc tenir únicament el model inicial de l'estructura que m'han fet, jo calcular aquella estructura i que m'entreguin un altre arxiu IFC, aquest arxiu IFC el carrego, i llavors que el propi programa m'analitzi tots els canvis que s'han fet. Llavors, aquí jo tinc tots els elements del model inicial que s'han eliminat, que és la llosa de fonamentació i el pilar aquest que tenim aquí, que teníem aquí, i tots els elements nous que han aparegut en l'última estructura que jo tinc, que és, en aquest cas, les sabates, les bigues sabates i els elements aquests de l'encavallada. Llavors, a partir d'aquí, jo puc, una vegada rebo aquest model BIM, puc acceptar o donar per fet, inclús aquí el mur que havíem eliminat, doncs jo puc directament aquí seleccionar tots els nous elements que han produït un canvi en l'estructura que m'han enviat i aquests canvis que tinc aquí en el model aquest els apliqui a l'estructura. Llavors, ell automàticament ja en detecta tots els canvis. Jo puc dir, únicament vull que em mostris el que sigui diferent de l'1 i el 2, el que és igual al 2 a l'1, el que té en el model 1 diferent respecte al model 2, o el que jo havia analitzat tot el que és igual en els dos models. Tot això d'aquí. El que és diferent del primer model respecte al segon, el que és diferent del primer respecte al primer, llavors tinc l'anàlisi i llavors jo puc agafar i dir això són els canvis que han fet, tot això m'ho copies i m'ho pegues amb el model de l'estructura. I això seria a través del model BIM per portar el que és el control de canvis propi de l'estructura. Llavors, una vegada tinc aquesta informació o aquesta possibilitat de portar el que és el control de l'estructura, tenim el que és l'estructura calculada, l'estructura feta, jo passaria a partir d'aquí a fer el que és el pressupost propi de l'estructura. Lògicament jo aquí em centro amb el càlcul de l'estructura, però de la mateixa forma, quan jo faig el pressupost de l'estructura, jo ara em portaré a partir del model BIM el pressupost de l'estructura, però a veure, en aquest pressupost aniré, diguéssim, omplint o fent de tota la informació que em vagi important de partides pròpies del disseny que tinc en el pressupost, les partides que em vinguin d'instal·lació, si de cada model BIM jo puc,
que no té per què ser tot del model BIM. Potser el que és l'estructura la tric a partir del model BIM, les instal·lacions també, el disseny ho faig afegint les partides manualment, però el que faig és tota la informació del projecte que hi ha al voltant del projecte, a partir dels models BIM, dels arxius GFC, vaig aprofitant tota aquesta informació per juntar-la amb el pressupost. Clar, aquesta informació és la forma de treballar perquè no hi ha un únic programa que faci instal·lacions, que faci estructures, que faci amidaments, que faci unions, que faci... Cada programa, jo sempre he sigut partidari, més que a vegades d'agafar paquets que toquen una mica tot, agafar de cada àrea el millor programa en prestacions per les prestacions que jo necessito i a partir d'aquí, a partir del model BIM, tota aquesta informació anar-la recollint de cada un dels programes, ja que el model BIM, els arxius IFC em permeten això. Llavors, per generar aquests amidaments passa exactament el mateix. Això ho puc fer a partir de l'estructura, ho puc fer a partir del disseny, de qualsevol àrea pròpia del projecte i exactament igual puc portar el que és el control de canvis del projecte. És a dir, jo faig el pressupost, el mateix que hem fet abans, el pressupost d'aquesta estructura, es produeixen uns canvis a l'estructura, torno a fer el pressupost i llavors tot allò que ha canviat a nivell d'amidaments en el pressupost, que el programa m'ho detecti i em mostri els canvis que s'han produït, perquè a partir d'aquí el programa em diu deixo l'estructura inicial com estava, afegeixo partides dels canvis que s'han produït, elimino els amidaments que havia abans i els substitueixo, no sé, per exemple, les lloses per la llosa de fonamentació, les sabates substitueixo per la llosa de fonamentació, llavors tot aquest procés de canvis en el pressupost, a través del model BIM, també ho fa el propi programa. Això ho pot fer, a nivell de desenvolupament és molt complex, però això ho pot fer perquè realment amb el sistema, amb el que és el BIM, el que hi ha és un codi GUID. El codi GUID és un codi únic d'identificació per cada un dels elements de l'estructura, per cada un dels ferros de l'estructura, per la ferralla, pel formigó, per el que sigui, i quan tu fas el projecte, els programes associen un codi GUID, que es diu, codi únic d'identificació, a cada element de l'estructura. I aquest codi és únic en tot el projecte. Llavors el que fa a través dels còdics, veu si existeixen en la primera versió, si existeixen al segon, si existeixen dues vegades repetits, quines diferències hi ha i a partir d'aquí és on podem diguéssim, solapar i contrastar, diguéssim, comparar tota aquesta informació. Llavors, aquí anem a fer els amidaments, d'aquest també he generat el model BIM i vaig a generar els amidaments, que veieu, inclús generaré aquí el que és l'amidament general, doncs opcions, per exemple, ho portaré en el programa de pressupostos, el programa nostre de pressupostos, no podria ser amb un BC3, el projecte és Alenc, perdoneu, això ho guardaré a l'escriptori. Llavors, ho vull complet, puc dir-li que vulgui que em posi resumit tants metres cúbics de formigó de pilars, tants metres cúbics de formigó de bigues, o que em surti complet barra per barra, si ho vull mesurar per cotes, per pòrtics, o sigui, jo puc definir com vull que es dugui a terme l'amidament de l'estructura, si a l'acer vull que l'agrupi, que em digui 40 IPs o em surti una totalització del 40 IPs o que em surti una 1, la viga 1, la viga 2, la viga 3. Llavors, això del codi GUID, el que comentava, és el que fa que, per exemple, jo tingui vinculat tots els amidaments de l'estructura amb el que és el model. És igual, jo parlo del model estructural, però pot ser amb el projecte o amb tots els elements que intervenen en el projecte a través d'aquest codi GUID, que ara veurem. Llavors, aquí, per fer els amidaments, si vull treure el pressupost, simplement li tinc que dir en quina base de preus estic treballant al meu programa de pressupostos, pot ser la base centro, pot ser la base de l'ITEC, que serà la més habitual aquí, pot ser qualsevol base, aquesta és la que fixo, que és la que jo tinc ara, i a partir d'aquí que em faci l'amidament. I ara ho veurem. Llavors, nosaltres hem fet això, hem vist també la possibilitat de fer els canvis de l'estructura i portar el control de canvis, però
de la mateixa forma que hem fet això, ja dic, jo em puc plantejar fer tot aquest procediment de treball a partir d'una estructura totalment nova, com era en el cas inicial de la llosa fonamentació, o que em portin un projecte fet i se li dona un canvi d'ús amb els canvis que siguin, l'encavallada d'aquestes, canviar la llosa fonamentació per sabates o al revés, i llavors portar un control dels canvis que es realitzen envers el projecte inicial. Llavors, tinc també la possibilitat, jo puc, que veieu, el plantejament, que no té per què ser sempre a partir d'un projecte que jo rebo del model BIM, sinó que, el que comentava, segons quin tipus de projecte, aniré infinitament més ràpid definint l'estructura aquí, fer el càlcul de l'estructura i una vegada tinc definit el càlcul, a partir d'aquí, entregar l'estructura perquè defineixin tot el que és el disseny, instal·lacions, tancaments, etc. Distribució interior. Doncs, per exemple, un cas molt clar és el tema de naus industrials. Jo aquí aniré molt més ràpid perquè ja té eines específiques, aquí el flux de treball serà més habitual partir del programa de càlcul d'estructures per generar-ho. Doncs jo agafo aquesta, aquí tinc un assistent, jo puc el número de pòrtics, 4 pòrtics, 5 pòrtics, 6 pòrtics, els que siguin, la separació entre pòrtics de 4,40, els pòrtics de façana tenen 5 metres o 2,5, és igual. A l'eix central li poso 9 metres, l'alçada als costats 6 metres i l'amplada la deixem així a 14 o 16 metres. Llavors tinc un assistent, si vull pilars intermitjos a tots els pòrtics, amb uns o no vull pilars intermitjos, el que és l'encavallada, qualsevol tipus d'encavallada que vulguem. Deixem aquesta d'aquí. Amb l'assistent, la separació entre corretges la poso de 120 o de 110, la separació de la primera corretja des de la vora de façana, 40 centímetres, i la de la combrera, la primera la posem, per exemple, a 30. Vull que els arrossegraments funcionin com a tirants, únicament els consideris quan estan treballant a tracció, per exemple, a efectes de vent, i els dels faldons també el mateix. Si vull els tirants en tots els vanos o únicament els imparells, el primer i l'últim, llavors aquí definiria les seccions, aquestes seccions dels pilars inicials, dels finals, que aquí els veiem. Jo podria, en qualsevol moment, o sigui, el concepte no és que tingui que ser això metàl·lic, jo puc en qualsevol moment agafar i dir no, jo això no vull dels pilars, els vull de formigó. Si dins del mateix programa, jo puc ara tots els pilars aquests els vull de formigó de 30x30 o de 25x25, o sigui, puc barrejar qualsevol tipologia. Si poso, ja acabo abans, poso de 30x30, per exemple, per dir alguna cosa, els pilars, ara els vull tots o alguns. Llavors, una vegada les corretges, les corretges que veiem aquí, una vegada tinc definit això, ja amb l'assistent defineixo les cargues. Amb l'assistent, les cargues, el que és cargues a la teulada, les cargues de manteniment, la càrrega de la xapa de cobrició, la càrrega de neu, ja dic, definirà les càrregues corresponents. Amb les façanes, aquestes façanes, per si la façana està anclada a l'estructura, tinc una càrrega vertical de sustentació, si no, no tinc necessitat. El vent, resulta que el vent en aquest sentit em va únicament a les direccions oposades, amb aquestes dues direccions, o les altres, o les quatre, el que decidim. I aquí les opcions de vent, jo aquí tinc, segons el mapa, agafar la zona C, rugositat, el tipus de terrenys, zona urbana, zona rural, i aquí veiem com calcula el que és la pressió del vent, zona urbana, l'alçada 9 metres. I aquí ja dic, tenim les opcions de vent, pels paraments verticals, per la teulada. Tot això sempre hi ha
ho calcula aplicant el que és el codi tècnic, llavors el que és l'aplicació del vent té la seva complexitat, però no oblido perquè el programa l'automatitza, doncs accepto, i ja dic, tot això ho vaig fent amb l'assistent propi de l'estructura, descripció, és igual, li poso una B. Això és perquè jo em puc crear naus diferents a les que porta el programa i guardar-les com a nau parametritzada i a partir d'aquí crear-la ja automàticament. Creo les sabates, perquè les vull amb sabates, i finalitzo. I aquí tinc l'estructura. A partir d'aquesta estructura, que aquí la tenim, que jo m'he creat, a partir d'aquesta estructura que tenim aquí, potser jo em plantejo el que comentàvem abans. Jo puc aquí dir, bueno, és que aquí en aquesta estructura, molt bé, però és que jo vull un forjat, vull, en aquesta part centrar una mica perquè veieu la dinàmica, doncs jo em puc posar en aquest pòrtic d'aquí, i dir, aquest pilar, aquí tindré un d'allò d'oficines, per exemple, la barra la divideixo des del punt inicial, aquesta, des de la cota de fonamentació, és igual a 2,80 i barra paral·lela a distància, a 4 metres, per exemple, paral·lela a aquesta, amb aquest costat. Aquí faig una llàsera per 2 nusos, i aquí la tinc. Aquí poso un suport, el que s'ha encastat en aquest aquí, per posar la seva fonamentació, doncs sabata, introduir aquí. I això que estic fent aquí, que acabo de fer aquí ara, doncs m'interessa copiar-lo amb els altres pòrtics que tinc i llavors jo puc, si tinc eines molt ràpides, copiar, dic aquesta llàsera d'aquí, aquesta d'aquí i aquesta fonamentació, el punt d'inserció és aquest d'aquí i ara si torno a tota l'estructura que teníem, doncs ara això, control, pegar, per exemple, el vull aquí i el vull aquí. I faig el nus per intersecció per embrutxar el que és la unió d'aquest amb aquest i d'aquest amb aquest. I ara em poso, resulta que això serà una part d'oficines, doncs jo em poso amb aquest pla d'aquí, poso les llàceres de formigó, metàl·liques, és igual ara el que sigui. Una mica m'interessa perquè veieu la possibilitat d'un altre flux de treball i aquí defineixo un forjat unidireccional. Aquest forjat, suposem forjat oficines, les càrregues, el mateix que hem comentat abans, o podria ser aquest forjat, pot ser de xapa metàl·lica, pot ser unidireccional, pot ser el que decidim, i l'introdueixo, doncs, aquí. I carrego, per exemple, en aquesta direcció. Li dic que sí. Si dic que em dibuixi les càrregues, que abans ho he desactivat, aquí tinc les càrregues superficials. Aquí tindria l'estructura, podria introduir el mur, podria introduir... Clar, el poder integrar també tot realment amb un únic model BIM, això em permet una optimització de l'estructura perquè, per exemple, si jo ara agafo, jo tinc aquest forjat, ara aquí decideixo, per exemple, introduir, doncs no sé, en aquesta part d'aquí, tot això ho faig amb un mur i tindré que eliminar, i aquest mur li dic muro 1 amb la fonamentació, amb els materials que sigui, etc. Tot això, quan jo calculo això realment amb un únic model BIM, em permet una optimització molt significativa de l'estructura, perquè aquest mur d'aquí, en aquest sentit, m'està donant una inèrcia a l'estructura molt més elevada o molt més alta, igual que aquest forjat horitzontal com a placa rígida. Per tant, el que és la deformació de l'estructura amb un pla vertical i horitzontal és molt més petita que si jo calculés la nau per una banda, el forjat per una altra banda, el mur per una altra banda, i llavors això també el que em permet, és el que comentava al principi, les prestacions pròpies del programa també em comporten també a nivell de càlcul unes prestacions diferencials que no únicament centrar-nos en que si té el BIM o no té el BIM, el mateix, dic, vale, té el BIM, però si jo tinc que calcular una nau i necessito forjats i necessito murs i no els puc calcular, sí, molta exportació BIM, però si no puc calcular de forma integrada per optimitzar el càlcul, doncs què és millor? Llavors, valorar una mica tot això. Llavors, una vegada tinc això, jo podria fer el càlcul de l'estructura, faig el xequeig de l'estructura,
em diu que hi ha algun error, doncs anem a veure l'error. Barres sin predimensionar, les barres que jo he introduït, o sigui, el programa em porta un control per poder fer un càlcul coherent, doncs aquestes barres, les que he introduït jo abans, doncs jo ara decideixo que són, és igual, IPs o IPNs, doncs, o formigó és igual, acer estructural, laminats simples, IPs és igual, del 180. Accepto, i ara ja està tot correcte i ja faig el càlcul de l'estructura. Mateix criteri, calculo l'estructura. Llavors, és el mateix plantejament d'abans. Jo he fet el càlcul d'aquesta estructura, he començat el plantejament del projecte, em permet optimitzar molt més tot el que és el temps de disseny, de definició, en aquest cas començant per l'estructura i a partir de l'estructura definir el que és tot el que envolta després el projecte envers l'estructura. I el cas d'una nau industrial és el cas típic de començar per el que és la definició de l'estructura. Llavors, aquí, el mateix que hem fet abans, jo podria agafar i dir, bueno, el que hem fet, jo he començat per aquí, genero el model BIM a l'escriptori, genera 3, el guardo, i aquest model, quan acabi, aquest model, que és l'any 3, aquest que tinc aquí, seria el que rebria amb el programa de CAD-BIM, ja dic, qualsevol el que sigui. Aquí tinc la nau, exactament igual que abans, demano analàmbric amb els seus armats, el que és tota la part de dalt és estructura metàl·lica, la part de baix s'ha fet amb formigó i a partir d'aquí començar a fer el disseny de l'estructura del projecte. El flux de treball és totalment bidireccional i no únicament hi ha un camí. Hi ha moltes vegades que a nivell d'optimització de recursos, de temps, etc., val la pena parar i segons quin tipus de projecte començar a treballar d'una forma o de l'altra. Llavors, tot això que anem tenint aquí, el que comentàvem, jo puc obrir el pressupost aquest, el pressupost que teníem, ja amb el programa de pressupostos, i veurem una mica com tot això a partir del model BIM inicial, com tot això es va enllaçant. O sigui, aquí jo tinc obert el pressupost, l'únic que tinc que dir-li aquí és quina base he utilitzat. He utilitzat en aquest cas la base Centro, simplement. I aquí, aquesta finestra la vaig a treure un moment i així aprofitem més tota el que és la pantalla. Doncs aquí tinc el projecte amb els seus elements. Aquí ho tinc posat com a llistat. Espera un moment, a veure si aquestes... A veure... Base de projecte... Si agafo aquesta... Suposo que és el mateix. Sí, hi ha dues partides que no tinc a la base de preus, que són aquestes dues. Ara ho comentem. Llavors, ho puc veure així o ho puc veure amb estructura d'arbre. Aquí tinc el que és fonamentacions, amb les partides de fonamentació. I aquí tinc fonamentacions, el que és formigó per armar amb sabates, amb home, i aquí tinc la sabata 1, la sabata 2, la sabata 3, els metres cúbics, i aquest còdic d'aquí és el còdic 8, aquest que jo comentava, que associa cada un dels elements del projecte, els de la fonamentació, amb cada un dels elements. Llavors aquí tinc formigó de fonamentació per les riostres, aquí tinc les sabates, aquí tinc les riostres, l'acer corrugat, diàmetres del 12, de la sabata 6, 4. Abans he dit que em donés tot l'amidament complet, si no m'hagués totalitzat els amidaments, els encofrats, l'acer corrugat, formigó de pilars, aquí tinc la cota 0, pilars que arrenquen de la cota 0, el pilar 3, el 6, de 3 metres de llargada i 30 per 30, aquí vaig tenint l'acer corrugat, en el pòrtic a la cota 0, el pilar a diàmetre 6, transversal, els estreps, del 12, del 16,
I aquí vaig tenint tot l'amidament, tots els pilars, les llàceres, com he demanat que ho fes complet, aquí em surt IP del 100, la número 371, la IP del 100, IP del 100, totes les seves dimensions. I aquí més a baix, que aquí ara no tinc per el que és... Ara, tinc, o sigui, en aquesta única pantalla, en aquesta mateixa pantalla, controlo tot el pressupost, que és l'estructura del pressupost dels capítols propis del pressupost, els amidaments i la descomposició de les unitats d'obra. Tot això, lògicament, amb una única finestra controlo tot el pressupost, que això ho puc canviar, editar, com els amidaments, com afegir partides, com afegir unitats d'obra. Lògicament, la idea és tenir un pressupost i en aquest pressupost aniré rebent tota la informació que jo aniré afegint manualment si vull afegir una partida nova, que ara ho veurem, o dels diferents models BIM en IFC, perquè aquí agafaré i afegiré tot el que és la part de disseny, tot el part de tancaments, tot el tema d'instal·lacions, etc. Lògicament aquí, en el programa de pressupostos, puc afegir partides, puc ajustar el pressupost, puc fer a nivell de pressupost tot el que coneixem. Llavors, el bo que té això, o comentar a nivell de possibilitats, és que si hi ha modificacions, jo vull tindre aquesta vinculació amb el model que m'han portat, jo puc aquí tindre, aquest és l'any 2 que hem fet, tinc això, totes les cotes, la cota 900, o sigui, aquesta estructura de cotes que veiem aquí és la pròpia de les cotes que tinc i de planos que tinc en el programa de càlcul d'estructura. Si això ve d'un projecte fet amb Revit, Archicad, el plan, l'estructura que tinc allà serà la que em respectarà, perquè potser jo vull únicament els amidaments d'una cota o d'una planta o el que sigui, o vull veure una part sols de l'estructura. Llavors, aquí tenim un valor afegit també amb el que és tot el tema del projecte dels amidaments, que és la possibilitat de vincular les partides amb els elements de l'estructura i tindre una traçabilitat total i absoluta del que seria el pressupost amb el projecte. Jo tinc aquest aquí, però és que podria tindre, o sigui, puc obrir tants IFCs de forma simultània, o sigui, tu dius, tu t'han portat a l'IFC de l'estructura, però és que jo tinc l'IFC del disseny, tinc l'IFC de les instal·lacions, jo puc obrir simultàniament tants IFCs com vulguis, per exemple, ara obro un altre que no tingui res a veure, i aquest IFC el tindré aquí al costat i hi ha unes partides que aniran vinculades amb la imatge que veuré aquí, aquí tindré unes pestanyes de diferents IFCs i llavors no cal que estigui tot en un mateix IFC, perquè a més cada àrea de treball pot venir de departaments o de tècnics diferents, però llavors aquí puc anar veient. I llavors jo puc visualitzar el que és les fonamentacions, el capítol de fonamentacions, tot el que fa referència a fonamentacions, puc únicament la partida o puc inclús únicament l'element. Aquesta sabata 3, que té els amidaments que apareguin aquí, és aquesta d'aquí. O puc fer al revés, jo puc agafar i dir, doncs jo vull aquest element d'aquí, igual o aquest pilar d'aquí, i aquí si vaig baixant, aquí em marca a quina partida pertany aquest pilar. Jo vaig tenint tota aquesta informació, aquí tots els pilars, perquè ara he seleccionat la partida, però si jo vull únicament aquest pilar d'aquí, és el 42. Aquest pilar 42 té els metres cúbics de formigó, a l'acer de el que sigui. Llavors és la vinculació, la traçabilitat dels elements de cada un dels elements del projecte amb el que seria el pressupost. Això em permet portar un control molt més exhaustiu de tots els elements, de control d'amidaments, etc. Llavors, això em comporta també, ja veurem, canvis que es puguin realitzar, és si jo faig les certificacions. O sigui, tot el model BIM porta tot un recorregut fins al final del projecte. Si jo faig les certificacions, la possibilitat de fer la certificació, com fèiem abans, jo vaig certificant les línies d'amidament o les partides que sigui
i aquestes partides que jo certifico me les marquen al model o puc inclús certificar a partir del model. És a dir, certifico aquest pilar, certifico aquest pilar, certifico aquest altre. Clar, tot això, això és una optimització brutal del que és el treball. El que passa que també comporta, una mica el que parlava el tema del BIM, pros i contres, infinitament més avantatges, però, que és el que més costa, això implica uns models de treball del despatx totalment diferents als que estaven abans habituats. Els que estàvem abans habituats. Per què? Perquè quan jo defineixo, abans jo dibuixava, feia un projecte, feia les línies, aquella línia era una línia, però si era d'aquella línia, si era de formigó, si era metàl·lica, si era de xapa, si era d'alumini, si era no sé què, però bueno, això es decidia més endavant i era una línia que jo era o dues línies, que era un pilar en alçat o el que fos, i no tenia més importància. Després en el procés ja es definien els materials. Clar, aquí tot això comporta que quan estàs en un procés, el procés inicial del projecte no, però quan ja estàs en un procés més avançat del projecte, per tindre tot aquest flux de treball, això et comporta que en el propi disseny del projecte es tenen que prendre moltes decisions. Clar. Llavors, ara també la figura dels tècnics BIMs, etc., però que totes aquestes persones, clar, implica que ja el paper de delineant d'abans avui en dia ja no, pràcticament ja no té sentit, perquè quan treballem en programes BIM, al definir el projecte, al definir, per exemple, simplement aquest pilar, per automatitzar tot el procés, aquí es tenen que prendre moltes decisions. Un tipus de pilar, si és de formigó, si és de no sé què. Jo parlo ara amb l'estructura, però imagina't encara més amb el disseny, els tancaments. Clar, tot això després t'automatitza i et simplifica molt la feina, però implica unes preses de decisions que abans pràcticament arribaven al final. Però també passava que abans tot el procés estava desvinculat. Aquí es feia una cosa i es decidia un material, en medio era otro, el presupuesto estava con otro i l'estructura estava con otro tipo. Llavors tot això, ara, diguéssim, aquesta traçabilitat és molt fàcil detectar possibles canvis, errors, etc. Però implica preses de decisió que abans no es prenien molt al final. Llavors, això, ja dic, per una banda, tindre aquesta vinculació del model, perquè també el que ens comporta això ara, encara que sigui una mica perquè aneu veient tota aquesta traçabilitat o on ens porta al final, és de la mateixa forma, clar, quan jo he fet això, tinc el pressupost, tinc les partides, jo em puc quedar aquí, ja presento el pressupost, presento el que són els informes, els llistats del pressupost, etc. Però a mi em pot interessar, si entro més enllà o dono un pas més enllà, fer la planificació del projecte. Aquesta planificació, els diagrames GAN, els diagrames de temps, doncs abans donar sent el diagrama de barres, però ara amb el model BIM, com cada partida està vinculada amb un element BIM, inclús dins de cada partida jo puc definir fases, jo puc tindre a partir d'aquest pressupost tota la planificació d'obra i veure l'evolució del projecte. Llavors, també això de cara a què? De cara a preses de decisió del que és la planificació del projecte, que en comportarà canvis o no amb el que és la definició ja pròpia de l'obra. Perquè veieu una mica aquest concepte, si anem aquí al diagrama de temps, vaig a tancar aquesta finestra per quedar-nos. Aquesta planificació d'obra, o sigui, el programa em planteja una planificació d'obra hipotètica que jo aquí puc, per exemple, aquesta que triga tants dies, jo puc agafar i assignar-li més recursos, doncs jo li assigno 3 operaris, 2 ajudants, els encofrats, això ho deixo tal com està, però sí que més persones, perquè això es pugui reduir, la tasca aquesta, tot això puc, ja dic, canviar-ho o de la mateixa forma que jo puc dir no, això es farà perquè jo els recursos que assigno o bé per la data de calendari o bé aquí mateix dic això s'acaba
el dijous, i tot aquest solape que hi ha, una mica això ho comento simplement per que tingueu el que és o comentar-ho, el que és tota aquesta, jo les puc desvincular una de l'altra, ¿vale? I aquesta d'aquí potser té que començar a mitjans de setmana i aquesta la vinculo amb aquesta. ¿Vale? Tot això ho puc ja dic, organitzar, o aquesta té que començar el dilluns i aquesta començarà quan sigui. O sigui, el que és la planificació, aquí el programa et planteja una planificació, un diagrama de temps ideal, que no, vull dir, aquí hi ha que posar-li el que és, diguéssim, una feina, una tasca de definir el que són les tasques, les prioritats, la simultaneïtat o no. Llavors, a partir d'aquesta d'aquí, que resulta que té un operari, que jo aquí ho puc veure, doncs assignar-li més operaris o menys o el que sigui, i a partir d'aquí que el programa em generi la seqüència, ara està fet així, ja veurem el que surt, però que em generi la seqüència en el temps, a partir d'això que jo he planificat, una planificació. Espera, ara no tenia el model BIM activat, o no sé si és que el tinc per la dreta, perquè amb la definició aquesta de la pantalla, a veure. Vale, no, el tenia tancat. Vale, doncs, si això ho faig més petit, jo puc anar veient inclús aquí, setmana a setmana, tot el que es va fent. A veure, el que no veig és... No, perquè aquest és l'1, el projecte que tenia era el 2. Vale. Llavors aquí, que ara si jo vaig avançant, aniré veient tot el que es va fent. Això ho puc generar així o puc generar automàticament aquí la primera setmana, la segona, la tercera, la quarta, segons anem avançant, ara apareixen els pilars, després els forjats, com va avançant tot el projecte. Tinc el que és la planificació. Ara aquest està sense, vull dir, no fet amb molta coherència, però una mica perquè aneu veient. No estan definides les fases del projecte dins de la mateixa partida, els pilars d'una zona, els de l'altra, tot això lògicament hi ha que preparar-ho mínimament amb una coherència del que és la planificació de l'obra, les llàceres. Llavors vaig veient la seqüència de l'execució de l'obra. I llavors, aquesta vinculació que tenim del projecte, lògicament, aquí si tinc tot el model amb el disseny, amb el projecte, veuríem com es va fent l'estructura, les instal·lacions, els tancaments, etc. Va vinculat també, i això és el que ens permet el BIM, amb el que és l'obtenció de tota la informació, la documentació, l'estudi, el pla de seguretat i salut, etc., d'acord amb les unitats d'obra que intervenen en el pressupost. Tot això, per exemple, ara si traiem el pla de seguretat i salut de l'obra, aquest pla de seguretat i salut, tot això, lògicament, ho podem fer sense el model BIM, perquè jo puc tenir, ara vaig a... que acabi això. Continuar, vull dir que no. Llavors, jo puc tenir un pressupost, i tot això ara jo estic vinculant a partir del model BIM que hem fet, però lògicament jo puc tenir un pressupost aquí, me n'oblido per moments de tot el flux de treball BIM, és a dir, el que vull és que no tot té que ser BIM. Hi ha moltes parts del treball que potser del projecte que no tenen necessitat o no té sentit, de la mateixa forma que dius, però és que jo tinc un pressupost, fem un parèntesis, una part de tot el flux de treball BIM i jo vull treure el plec o el plan de seguretat i salut. Em puc oblidar totalment del model BIM. Si tinc el model BIM, totes
les eines de seguretat, les xarxes, etc., ho puc veure associat en el model BIM, com es col·loca, etc., però si en aquell moment no ho tinc i simplement d'un projecte tinc que presentar un pla de seguretat i salut, doncs tenim tot aquest vincle exactament igual, perquè les unitats d'obra del projecte estan associades als capítols de seguretat i salut. Llavors, jo puc fer la llista de tasques, em diu que generaré un pla de seguretat i salut. Aquest pla de seguretat i salut el puc modificar perquè vull fer un estudi bàsic o vull un estudi de seguretat i salut. Aquest és el ple que està fet pel Consell Superior del Col·legi d'Arquitectes i Enginyers i d'Aparelladors i l'Institut Valencià. L'edificació és una base de coneixements oficial. A partir d'aquí hi ha molta gent que diu a mi el que em dona més importància és l'estructura per personalitzar-me tota la base de coneixements, perquè jo tota la informació ja la tinc i el que vull és recuperar-la per insertar-la aquí i a partir d'aquí generar els meus plans de seguretat i salut. Tota aquesta informació es pot insertar, hi ha molts tècnics que ja les tenen, tota aquesta base de coneixements la tenen pròpia i volen utilitzar la seva, no hi ha cap problema. Llavors, el que fa el programa, ja dic, té una base de coneixements que va associada a les diferents bases de preus i únicament tinc que dir-li si en el meu pressupost he utilitzat una base o una altra, en aquest cas, en aquest projecte és la base centro, i a partir d'aquí, en base al pressupost, que em faci la selecció automàtica de les tasques. Llavors, ell detecta en el pressupost. Això com funciona? Perquè tenim els còdics de les unitats d'obra, de la base de preus. Llavors, aquests còdics, com nosaltres els coneixem, sabem que el còdic de la base centro, que és el còdic no sé què, són elements de contenció, fonamentació, estructures. Llavors ja té aquesta vinculació. A partir d'aquí, si tu dius, escolta, però és que a més vull altres tasques, a més de les que hi ha en el pressupost, o no vull, perquè no tinc pressupost, pots venir tu tranquil·lament aquí, lògicament, i seleccionar façanes de bloc de formigó, instal·lació d'aire condicionat, instal·lació de dades, canalitzacions, puc seleccionar com a fi, instal·lació de captació de solar tèrmica, i a partir d'aquí, d'aquestes tasques, el programa selecciona tots els articles, condicions tècniques de la memòria específiques per les tasques que jo he seleccionat. I aquí tenim, per exemple, perdó, aquesta estava seleccionada, riesgos laborales, riesgos evaluados, organización del trabajo. Tot això és el que traurem en l'informe del Pla de Seguretat i Salut, el que són les proteccions col·lectives, de cadascun vaig tenint tota aquesta informació, protecció personal, proteccions col·lectives, l'avaluació de riscos. Llavors em fa un pla de seguretat o un estudi de seguretat específic d'acord amb les unitats d'obra que intervenen al pressupost en cas que hi hagi un pressupost. Tota aquesta informació, aquests textos, jo els puc editar, els puc canviar, els puc afegir la informació que vulguem i a partir d'aquí treure tots els informes en aquest cas de seguretat i salut, a la memòria, a l'avaluació de riscos, el puc treure intercalat, el puc treure per separat, tot això segons ens pugui interessar. Aquí tenim l'índex, l'objeto del plan de seguretat i salut, total. Això d'aquí, de l'arquitecto tècnico, de l'ingeniero, del que sigui, tota aquesta informació, que ara us la comento, estudio básico de seguretat de l'empresa tal, situado en la calle tal, tot això, aquestes quantitats, ara us ho comento, aquestes variables, per dir-ho d'alguna forma, aquí anirien tindre disposicions mínimes de seguretat i salut i més endavant, condiciones técnicas, cimientos, elementos, riesgos laborales, organización del trabajo, protecciones colectives, que són les solapes que hem vist abans, i això és específic en aquest cas de l'estructura que hem fet. Hormigó pretensado, dels forjats unidireccionals, instal·lacions que hem seleccionat, audiovisual, tots els textos. I el mateix, si volem, l'avaluació de riscos, els quadres corresponents d'avaluació de riscos,
Aquí ara no, espera, no els tinc seleccionats. Avaluació de riscos. Per exemple, selecciono ara perquè veiem alguns, simplement. El que és la presentació, textos, tot això ho podem fer com vulguem. La probabilitat, les conseqüències, l'estimació del risc, aquí teniu sobreesforços, tindríeu tots els quadres. Hi ha moltes formes de presentar-lo, igual que el que és tots els llistats del pressupost, pròpiament del pressupost. Aquí teniu el que és el projecte, el resum, amidament i pressupost, tot això, ja dic, hi ha infinitat d'opcions de personalització dels llistats. Aquí tenim en capçaleres, en personalització, capçalera de text, si vull logotipos, si no vull, tot això ja són coses pròpies de presentació dels informes que amb opcions d'activar i desactivació és molt senzill poder personalitzar els llistats, els informes. Llavors, per últim, dins d'una mica el que comentàvem, dins d'aquest procés o el flux de treball del projecte BIM, també tenim el que comentàvem abans, hem vist la possibilitat de veure els canvis amb el que és el model estructural, però exactament passa el mateix amb el que és el projecte. I em puc oblidar l'estructura, jo tinc dos projectes, m'han arribat els dos projectes, he generat el pressupost, puc tindre dues versions del pressupost per fer la desviació, si em surt més econòmic el que hem fet amb les fonamentacions de llosa o amb la fonamentació per sabates i a partir d'aquí prendre decisions, això també m'influeix, però també hi ha la possibilitat de si jo únicament em vull tancar amb el que s'ha de fer el pressupost, la possibilitat, des del Mideplan, si obro, perquè veieu, el Mideplan l'utilitzaríem, és un mòdul entre el que és els arxius IFC BIM que em poden arribar per generar els pressupostos. Lògicament, quan jo tinc l'estructura l'he calculat amb el Trical és el programa que nosaltres desenvolupem, el programa GEST és el programa que nosaltres desenvolupem, llavors tota la comunicació BIM és directa. Quan jo el que obtinc és un projecte IFC i em diuen treu els amidaments, jo el que necessito és el mòdul Mideplan que fa tota la lectura i l'anàlisi dels elements que estan en l'arxiu IFC per a partir d'aquí generar l'estructura del pressupost. Llavors, aquí el que podria fer jo, si obro, el que comentàvem abans, en l'escriptori que tinc abans, l'enxunt que hem vist, que era amb la llosa de fonamentació, aquí ho tinc, la llosa de fonamentació amb els diferents elements de tota l'estructura. Aquí veiem les partides associades de tot el que hem fet l'amidament, l'encavallada aquesta, si vaig al pilar aquest o la llacera aquesta, tot això vaig veient, aquesta llacera és aquesta d'aquí que estem veient, aquí veiem tots els elements que m'agruparan partides quan ho porti al programa de pressupostos, aquí vaig veient els forjats, etc. Els pilars, tots aquests pilars que tinc aquí, que me'ls agruparan en una mateixa partida, però tinc la identificació dels elements. Llavors, el que comentava, la possibilitat de... Jo he fet aquest càlcul de l'estructura, o m'han passat aquest càlcul de l'estructura, vull fer, i me l'han passat a través d'un arxiu IFC, perquè jo no faig pròpiament el càlcul de l'estructura, faig tot el tema dels amidaments i la planificació d'obra, i ara em passen a l'altre amb les modificacions que jo desconeixo, el segon que hem fet, que aquí el tenim, amb les sabates. I aquí tenim el que és cada un dels elements associat a la seva partida, i això m'és igual que siguin estructures, que siguin instal·lacions, que siguin el disseny, perquè llavors ara jo el que puc fer és, si jo tinc, escolta, és que jo el que estic rebent és el disseny, per una altra banda l'estructura, per una altra banda les instal·lacions, doncs jo el que faré és generar el pressupost d'aquest IFC, generaré el pressupost
de l'altre IFC, que potser és dels tancaments, del pressupost de l'IFC de la part d'instal·lacions, però tot aquest pressupost me'l va ficant dins el mateix arxiu, dins del mateix pressupost. Llavors, també el que puc fer és una mica el que vaig, sobretot quan és el pressupost, que porto tota la informació i faig l'amidament, doncs, el que tinc que portar més que res és el control de que tota la informació i tots els amidaments estiguin correctes, tot el que està tot això que em posa aquí, per exemple, són elements que no tenen associades unitats d'obra, aquí m'ho surt com a còdic, que això ho tinc que revisar, veure què és el que està passant. Aquesta seria la llosa de fonamentació, aquí ho veiem. També en funció dels programes, uns programes fan l'amidament en mil·límetres, altres fan en metros, altres ho fan en centímetres, tot això ja ho detecta el programa perquè quan faci el pressupost sempre canvia tots els amidaments a metres com a mesura estandarditzada, però d'aquí el que m'interessava és dir, jo he fet el pressupost o tinc fet el pressupost, com hem fet abans, d'aquesta solució, però ara a mi m'envien de nou el projecte, diguem l'estructura, i en aquesta estructura ha hagut canvis que han eliminat la llosa de fonamentació, han eliminat el que és el pilar aquest i han posat una encavallada, que és el que ens trobàvem aquí, això d'aquí, aquests elements d'aquí, etc. Llavors, el que em permet aquí és, quan això es comença a complicar i en projectes més grans, etc., és portar de la mateixa forma que al Trical portàvem el control de canvis, ho podíem veure el control de canvis de l'estructura, veure el control de canvis entre el primer projecte que hem fet i la variant que hem fet després, i llavors jo aquí puc dir, vull que em mostris, facis l'anàlisi de tot el que és diferent del primer projecte envers el segon. Accepto. I aquí tinc el que està en el primer projecte, en el primer que no està en el segon, el que és diferent al primer respecte al segon, i aquí vaig tenint tots els elements, els que són iguals en un i a l'altre. Llavors ell em detecta, a veure si puc veure simultàniament, perquè ho tindria que veure, els dos superposats, a veure, el primer i el segon. Aquí hi ha alguna que no estic... Aquí tindria que veure també el que seria la fonamentació. Tinc que tindre obert l'altre. El que no veig és perquè no em mostra... Si aquest... A veure, demano aquest amb aquest. Vale, ara sí. Llavors aquí tinc els dos, i aquí tinc la superposició, i ell comença a identificar tot el que és igual en els dos projectes, el que és diferent de la primera versió respecte al segon respecte al primer, i vaig tenint tota la informació, tot el que és igual. Si no vull el que sigui igual, no vull que em surti, i aquí vaig identificant tota aquesta informació. Llavors, una vegada tinc, jo puc agafar i dir, ensenya'm únicament, jo vull que em mostris el que és diferent d'un a l'altre, el que és igual, aquí puc filtrar. Llavors, a partir d'aquests canvis que jo analitzo, que jo veig que puc detectar aquí en els dos models superposats, em generes el pressupost. Llavors, aquí té el que és la conversió del factor en funció de l'IFC, perquè potser tu en el programa de CAD o en el programa d'estructures has treballat en mil·límetres, etc. Ell fa la conversió de tots els amidaments a metres. I el que més important mostrar-vos aquí és que quan jo tinc ja un pressupost, llavors aquí jo puc prendre decisions. És a dir, a partides ja existents, tots els canvis que tu detectis els afegeixes, perquè s'han afegit coses noves, als amidaments que tinc. O reemplaçar, si jo tinc metres cúbics de formigó de fonamentació, reemplaçar totes les línies d'amidament de la fonamentació, de la llosa fonamentació, per el que seran les sabates. O puc fer, ja dic, puc definir que faci l'amidament de tot nou, dels elements nous, que reemplaci o afegir per canvis que s'han produït, o també tinc l'opció
de tot el que és nou, que ho faci amb un pressupost paral·lel, que són medicions alternatives. Jo tinc el mateix pressupost amb l'amidament de la primera versió que hem fet i tot el pressupost en l'amidament de la segona versió que hem fet. I jo ja tinc dos pressupostos i faig el comparatiu i ja definiré jo quines coses canvien o quines coses no canvien. Clar, amb aquest projecte, que relativament no és petit però tampoc és gran, doncs tot aquest control ho puc portar més o menys. Quan el projecte es comença a complicar, ja aquí tinc el que és estructura, instal·lacions, tancaments, etc. Tot aquest automatisme, clar, què és el que em comporta això? Que això jo t'ho puc controlar, per dir alguna cosa, en 15 minuts. Si no tinc aquest flux de treball o metodologia de treball BIM, doncs en comptes d'estar 15 minuts i que no se t'escapi res, estarà 5 hores. Llavors, tot això és el que et permet també optimitzar els costos de treball, evitar possibles errors i portar un control molt més acurat de lo que és el propi projecte. Llavors, això seria en quant al que és els amidaments. I ja dic, la bidireccionalitat, el que és el flux de treball, hi ha moltes formes de treballar, no hi ha una única manera de treballar, i també a vegades dins del que és el BIM, el que passa molt amb el projecte BIM és caure en l'error de com jo faig un projecte BIM, ens hem passat de voler definir en el projecte BIM fins a les manetes o als poms de les portes i les bisagres. Llavors això està també portant una metodologia a vegades errònia perquè es vol fer, de fet, models virtuals del projecte o del projecte BIM arribant a l'escala 1, que és així, però no volguem definir si jo tinc una sala d'actes com aquesta, introduir, definir, dissenyar i dibuixar les 40, les 80 butaques, que el que sigui. La bisagra, el pomo, el no sé què, el no sé quantos. Llavors, tot això, cada vegada hi ha més... Per què dic això? Perquè a vegades, si tu utilitzes biblioteques existents que porten tot això, ja definides, que cada vegada hi ha més, és un valor afegit que tot això ja ho tens. Si això tens que definir, o sigui, el dir, no, és que jo ara em poso amb el programa BIM i em poso a definir, a dissenyar la bisagra perquè es vegi el que sigui, no sé quants. Això és un error i és un absurd. Per què dic això? Perquè el que et permet precisament Mideplan, quan et fa el pressupost BIM, i aquí està la clau, l'avantatge en aquest sentit, és fer l'amidament d'elements que no estan dissenyats en el projecte, de coses que no estan dissenyades en el projecte. És a dir, jo puc tindre, que és el que diem nosaltres les classes Mideplan. Per exemple, jo puc definir, anem a veure, per exemple, per posar un cas, una finestra, o el cas d'una porta, i jo defineixo, faig el que és el disseny de la porta, el disseny simple de la porta, però aquesta porta té associada una unitat d'obra, una classe Mideplan. I aquesta classe Mideplan, quan jo li assigno aquesta classe Mideplan a la porta, ja entén el propi programa que amb aquesta porta va associat un pany, 3 bisagres, un marc d'alumini o el que sigui. Llavors, sense necessitat de definir el disseny en el model BIM tots els elements, que a vegades són elements que tampoc tenen sentit de ser-hi, a no ser que sigui per renderitzacions i recorreguts virtuals, etc., jo puc tindre uns elements més simplificats que en aquests elements tenen associades unes classes Mideplan, que a la classe Mideplan sí que està indicat que aquest element comporta la porta mateix, el full de la porta comporta 2 poms, un pany, 3 bisagres, sense necessitat d'arribar a un disseny com a vegades s'arriba. El que és, per exemple, les butaques. Jo puc agafar i posar un disseny simplificat de les butaques, però cada butaca comporta 8 cargols, un eix de rotació de no sé què i no sé quants. Llavors va haver-hi un moment que és que la gent està dissenyant el cargol, el no sé què, el no sé quants, no cal. Jo defineixo una classe Mideplan, unitat d'obra associada de butaca, i encara que en el disseny del BIM no estigui, quan jo assigno una classe Mideplan en aquest element, ja porta associat, ja porta entès
que aquesta butaca, a més de l'amidament propi de la butaca, del material, hi ha 4 cargols, hi ha 5 arandeles, hi ha 5 no sé què, per també evitar arribar a vegades a absurd de voler dissenyar un projecte BIM amb una definició que no porta enlloc. No porta enlloc i també el problema que porta això, que ens trobàvem ja aquesta mentalitat i ha tornat a canviar, és que llavors et trobaves en projectes BIM que per moure'ls, per treballar amb ells, tenien tal informació que per arrossegar allò necessitaves, cada vegada també els programes amb això, amb el rendiment, són més potents, els ordinadors són més potents, cada vegada tot això es pot, diguéssim, arrossegar més, però, per exemple, un cas real és el cas del projecte del Minestadi. El projecte del Minestadi ja es va fer el model BIM i va ser al principi de tot quan sortia tot aquest flux de treball BIM i totes les butaques, les 30.000 butaques, estaven dissenyades les butaques amb els cargols, amb els pernos, els anclajes, no sé què. Arrossegar tota aquella informació amb un arxiu BIM és pràcticament impossible perquè és un arxiu passat i de temps tot el que obres amb segons, que dius, bueno, però és que cada vegada que l'obria me tardava 45 segons. Doncs és poc, però clar, si cada vegada que tens que mous alguna amb l'agilitat de treball 45 segons, se't fa etern. Llavors també el BIM a vegades una mica ho comento en el sentit de jo treballo en BIM, tinc que anar a definir fins l'últim detall. Hi ha que buscar un equilibri de realment tota aquesta informació perquè hi ha formes, hi ha maneres, amb el que és l'associació d'unitats d'obra i de classes Mideplan, de poder mesurar coses del projecte que no estan definides en el projecte. Perquè jo, per exemple, quan associo una classe Mideplan amb un element i dic que això és una finestra, jo no definiré el vierteaguas, el acristalamiento doble o el que sigui, sinó que aquella finestra ja té associat a l'amidament de la pròpia finestra, hi ha el que és el vidre doble, hi ha el vierteaguas, etc. I a nivell de disseny també simplifico els dissenys del propi projecte que a vegades no tenen tampoc necessitat de ser. I una mica el que és tot el flux de treball, ja dic, del que és estructures, pressupostos, és una mica el plantejament que hem vist aquí. El que és a nivell de Trical, Trical és un únic programa que calcula diferents tipologies estructurals amb diferents tipus de fonamentació, de sabates, de lloses de fonamentació, de murs, de soterrani, pantalles, diferents tipologies de forjats unidireccionals, de xapes, reticulars, de llosa massissa, formigó, acer. Llavors, en funció de les necessitats que cadascú té, tu pots personalitzar la configuració del programa i a partir d'aquí sempre després anar afegint, diguéssim, parts a la teva configuració inicial segons les necessitats de càlcul que vagis tenint. I és una mica envers això que hi ha configuracions també, com les que s'han preparat per al conveni per tindre una mica de pas que s'han fet amb el que és únicament càlcul d'estructures amb unions, càlcul d'estructures amb pressupostos i planificació, però que tots aquests packs que hi ha aquí són packs orientatius que en funció de les necessitats que cadascú té, el que diu és que jo calculo únicament fonamentació, jo faig càlcul d'estructura metàl·lica, jo faig estructura metàl·lica amb seguretat i salut, tots aquests packs són personalitzables i a partir d'aquesta configuració inicial, sempre en funció de les necessitats, pots anar ampliant la configuració, anar activant les parts del programa que interessin. Llavors, amb això, el que hi ha dins del que és el conveni que es va signar amb el col·legi són, a més de que és les condicions de preus especials pels col·legiats, és la formació, amb el que és el programa Càlcul d'Estructures, inclou uns cursos de 12 hores que poden ser per videoconferència o presencials a les nostres oficines. Són 12 hores que s'imparteixen en 4 sessions de 3 hores per el que és el càlcul d'estructures i en el cas de pressupostos i seguretat són uns cursos de 6 hores que també s'imparteixen en 2 sessions de 3 hores. Això també el que té, ja dic, això són serveis que s'han afegit amb el que és tot el tema del conveni, que és motiu d'aquesta sessió, és també el servei d'assistència, que el servei d'assistència és el servei d'assistència anual que inclou durant el primer any tot el tema d'actualitzacions i noves versions del programa i
el que és pròpiament, que jo crec que és més interessant inclús, tot el tema de suport tècnic. O sigui, suport tècnic tant d'ús dels programes, però sobretot en la part de càlcul d'estructures, tot el que envolta pròpiament el càlcul de l'estructura. És a dir, en el departament tècnic nostre estan enginyers, estan arquitectes, per enviar l'estructura, que nosaltres les revisem, les verifiquem, us puguem assessorar amb el que hi ha coses pròpies del càlcul estructural. Tot això no és, diguéssim, adquirir, si interessa, el programa de càlcul d'estructures en aquest cas, i doncs, bueno, aneu caminant sols, sinó darrere teniu tot el que és el suport tant en l'ús del programa com el que és pròpiament el càlcul d'estructures. Una mica les condicions del conveni que s'han pactat o s'han acordat amb el col·legi. Llavors, per part meva, hem vist una mica tot el programa que tenia previst. Si voleu o teniu alguna pregunta o alguna qüestió que vulgueu comentar, doncs aprofitem i us ho... Sí. Perdó. Sí. Bueno, yo la duda que tengo es Sí. la lectura del IFC que Sí. hace Mideplan. Sí. Cuando se encuentra una familia que no tiene relacionada y que no está en su base de datos, ¿cómo lo gestiona? Correcto. O sea, tú tienes dos cosas que es, por un lado, tú puedes tener una familia que no esté creada, esta base de datos de clases Mideplan la puedes crear tú mismo. O sea, yo aquí, dentro de forjados, muros de las familias que quieras, yo puedo crear una nueva, ¿no? Cualquiera de estas la puedo crear con Mideplan, nueva clase, incluso esta nueva clase, cómo quiero que se lleve a cabo su medición, si quiero que se mida la altura, la anchura, por diferentes conceptos, y dentro de lo que es, vamos a ver, cada una de las familias, con los elementos como lo tengas estructurado, tú puedes introducir nuevas clases. Aquí tengo la lista de clases, pues poder introducir nuevas clases. Pues, otra clase con su descripción, o si yo me quiero una nueva, pues la 0525, perfil L o en I, cómo quiero que se lleve a cabo la medición de este elemento en volumen, en metros lineales, quiero que se mida largo por ancho, por alto o solo la longitud. Entonces, o sea, yo puedo crearme nuevas clases en la base de todo esto, ya digo, es personalizable. Entonces, si por ejemplo a mí me llega un proyecto, aquí me puedo encontrar con dos cosas, que es esta clase que tiene asociada, yo la quiero cambiar, yo quiero cambiar la clase, esta que es la clase EV1, que es este elemento de aquí, y que tiene asociada pues la clase, por ejemplo, la viga pues, de tal tipo de acero laminado, y resulta que yo la asigno de aluminio, pues la asigno, ¿vale? Y le cambio la clase asociada. Eso por un lado. O sea, él me lo mantiene, me dice, cuando yo me he traído el archivo IFC, la clase asociada que tenía, que le han hecho allá, pues era una viga de acero, la EV1, que eso lo vemos aquí, la EV1 viga de acero laminado, y yo aquí le asigno otro material, definición por criterio mío, que sería el caso este. Esta es la clase que va a utilizar para el presupuesto. La clase esta de aquí es la que va a utilizar para el presupuesto. Y luego tengo otra posibilidad que es, por ejemplo, todos estos elementos que tengo aquí, que me los pone aquí por orden, que no tienen clase asociada, ¿vale? Pues yo desde aquí mismo, estos que no tienen clase asociada, pues le asigno una clase. Y resulta que estos de aquí pues son unos pilares, pues pilares es igual, de hormigón prefabricado, y le asigno el pilar aquí. O sea, tú puedes hacerlo, aquí lo tengo. Puedes hacerlo de diferentes maneras. Es decir, las clases Mideplan pueden venir asociadas ya del programa de CAD-BIM, que a los elementos tienen, o a las familias le asocia unas clases Mideplan, o que no te vengan asociadas, y entonces esa asociación de las clases, unidades de obra, a los elementos,
la realiza en Mideplan mismo. Pero puedes hacerlo, tienes libertad para cambiarlas, para crear nuevas, etcétera. Hombre, siempre requieres más, porque ahí eso es una cosa que se ha de personalizar bastante. El programa trae una base de datos de clases Mideplan, pero siempre hay un trabajo previo que cada uno ha de personalizárselo, porque ahí es infinito la variedad que hay. Y ahí, si hubiese una estandarización, para nosotros sería ideal, pero es imposible. Entonces ahí sí que hay un trabajo previo que luego lo tienes muy automatizado, pero sí que requiere crearse una base de datos de clases Mideplan, que es mecánico, pero vas a dedicarle previamente esto. No sé si tenéis alguna pregunta más y si no, pues damos la sesión por finalizada. Agradeceros vuestra asistencia y cualquier duda, consulta que tengáis, contactáis con nosotros, nos lo preguntáis y encantados en atenderos. De acuerdo. Buenas tardes. Gracias.